Bon dia a tothom. Allà tenim el poble de l'Espluga de Francolí. Per aquí sovint vinc amb els meus gossos i tiro cap allà, cap al camí de la Cometa. A vegades veig passar ciclistes corrents amb les bicicletes, motos que van tal, i dic jo, no havia vist mai aquest camí tancat. Han posat aquí una cadena, prohibit el pas. Bueno, sort encara que això potser es deu de veure, però jo dic, ja quan es faci fos, que no es veu tan bé com vingui, alguns ciclistes d'aquests que passen a vegades sovint per aquí corrents, com no vegi aquesta cadena es fotran hòstia que no vegis. Jo crec, això està bé, però crec, sobretot ara que l'hivern es fa fos, que hauria d'haver un altre cartell que es veiés més clar, perquè això jo crec que és perillós. I també m'agradaria saber que ja que està prohibit el pas, si és per vehicles només o potser també per vianants. I voldria saber si això és un camí particular o no, perquè no hi ha cap altra indicació. Només diu prohibit el pas i punto pelota. Jo crec que hauria d'haver alguna més d'informació. Si és per vianants, si és per vehicles, si és que posés propietat privada o ha sigut, potser, no ho sé, a l'Ajuntament, que per algun motiu no deix passar. Estaria bé una mica més d'informació, estaria bé. I més senyalitzat, perquè quan vagi aquí algun nano en bicicleta, tota hòstia, tot i que amb la curva haurà de reduir velocitat. Com veig jo sovint quan passejo els gossos, si és a les 7 o a les 8 del vespre i no veu la cadena, hasta pot ser perillós. Tenint en compte que aquest camí mai, jo porto aquí l'Espluga 5, 6 anys, no ho sé, mai havia vist aquí aquest camí tancat. Si ho fas així tan de repente, cony, senyalitza una mica més i dona una mica més d'informació. El que ha posat aquí aquesta cadena m'és igual si és un particular que l'Ajuntament. Jo crec que ho podia fer una mica millor. Vale? Una abraçada.